La vaga dels controladors aèris a França i una sobtada onada de baixes mèdiques entre els pilots d'Air Berlin han provocat al Manco 23 cancel·lacions i nombroses retards a Sant Joan. Molts dels afectats no han rebut informació fins que no han arribat fins a l'aeroport. Cues de passatgers als mostradors de Ryanair. Volen a Londres, Manchester, Berlín o Lille, entre altres. La majoria desconeixen per què els seus vols han estat cancel·lats. No estic esperant. Volava a Wizz i el meu vol ha sigut cancel·lat. O sigui que he arribat aquí, no havia mirat el correu. I ara ho acabo de veure i m'he de comprar un nou vol. Alemanya, Beise. Y pues no sé, llego aquí y está cancelado. Para mí es la primera vez que pasa eso, entonces yo estoy así como... Varen rebre un missatge molt curt i ara fa una hora i mitja que esperam i hi ha una cua molt llarga. O sigui que haurem d'esperar un poc i no sé què passarà perquè avui hem de tornar a casa. La vaga general de França, que ha començat avui i que afecta els controladors aeris, ha provocat fins a 21 cancel·lacions en els vols de Ryanair i retards de més de mitja hora. La companyia ha demanat als afectats que abonin el preu dels nous bitllets i s'ha compromès a retornar-los els diners en el menor temps possible. També Air Berlin ha hagut de cancel·lar vols a diversos aeroports alemanys per una onada de baixes mèdiques dels seus pilots, justament la mateixa setmana en què s'ha de definir el seu futur després que es declarés insolvent. Aquí a les Illes no hi ha hagut cancel·lacions, però sí retards. Niki, la companyia de baix cost a la qual va transferir els seus vols a les Illes, també s'ha vist afectada. Vols en direcció a Alemanya i a Zurich han patit demores importants. La filial de l'aerolínia alemanya Lufthansa, Eurowings, també ha cancel·lat dos vols a París i un a Stuttgart. També TUI ha patit retards de gairebé dues hores.